Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, obrint la segona part del Bon dia a Tarragona després de repassar l'actualitat del matí. Avui temps per l'entrevista i, com és habitual cada divendres també, temps per parlar de cultura, avui d'una proposta musical de gran nivell, de molt interès, que comença aquest dissabte, que arrenca aquest dissabte i s'allargarà durant uns quants mesos. Parlem de la nova temporada simfònica de la Franz Schubert Filharmonia, que arrenca aquest dissabte al Teatre Tarragonès. La novena temporada de concerts d'aquesta formació, coneguda fins ara com a Orquestra Simfònica Càmera Musicae. Avui ens acompanya aquí al programa Tomàs Grau, el director titular i artístic de l'orquestra. Tomàs Grau, molt bon dia. Bon dia. Primer, d'entrada, per què el canvi de nom? Ara que ja ens havíem habituat i que ja teníem molt clar què éreu i què representàveu l'Orquestra Càmera Musicae. Doncs quan fa 15 anys vam decidir iniciar aquest projecte orquestral, li vam posar el nom de Càmera Musicae perquè nosaltres el que volíem era apropar la música a la gent. Càmera Musicae en llatí, si ho traduïm a l'alemany, que crec que la gent ho entendrà molt bé, vol dir house music, és a dir, portar la música a les cases. No vol dir Kammermusik, que seria música de cambra. 15 anys després aquest nom no ens representa, perquè l'orquestra ha crescut molt, ha evolucionat molt, segueix portant, òbviament, la música sinfònica, la música orquestral a tota la província i a molts pobles, però també està tocant a les sales de concerts a nivell nacional i internacional més interessants, i per tant el nom s'havia quedat una mica petit. Fa 3 o 4 temporades vam decidir posar la paraula sinfònica al mig, no? Orquestra sinfònica, és a dir, una orquestra sinfònica amb un nom en llatí. Però era com una mica equívoc, no? Una mica contradictori, fins i tot podríem dir, perquè molta gent es pensava que era una orquestra sinfònica que feia música de cambra. Amb la qual cosa vam pensar, què millor que triar un nom que ens defineixi, que a primera vista, després d'aquesta evolució tan gran que ha fet l'orquestra, la gent sàpiga qui som i què fem. És a dir, una orquestra sinfònica que toca música sinfònica de la tradició universal, estrenes, repertori català, repertori centroeuropeu, etc. No? I per tant, després d'un any i mig, de brainstorming, finalment la solució final ha estat molt, molt fàcil, no? Però ens ha costat arribar-hi. Qui és el compositor rei de la house music? Franz Schubert. Vam fer un estudi a nivell mundial a veure quantes orquestres Schubert hi havia. 0, ni una. Per tant, vam pensar... Quina sorpresa, no? Una sorpresa i, per altra banda, que bonic que l'evolució natural de la càmera musicae sigui dir-se Franz Schubert, no? Fer-nos grans i dir-nos Franz Schubert. I després, com sempre, el típic tema de que si orquestra sinfònica, orquestra filarmònica. I al final vam triar filharmonia, perquè vol dir amor per la música. I, per tant, què millor... Què representa millor que aquest grup fantàstic de músics que l'amor per la música, no? Així que el nom final i resultant, molt natural com a evolució, però que ens hi ha costat arribar, és Franz Schubert Filharmonia. El canvi de nom, entenc, i ara en parlarem més detalladament de la programació, que no suposa un canvi pel que fa a la vostra vinculació amb Tarragona. No, l'anterior nom ja no tenia el nom de Tarragona en el nom i aquest tampoc, la vinculació... No, parlo de la vinculació a nivell de programar concerts heu fet les darreres edicions. Exacte, o sigui, mateixos músics, mateix staff, la mateixa programació que ja teníem preparada com a Orquestra Sinfònica Càmera Música és senzillament, per dir-ho d'alguna manera, canviem el nom comercial, el nom artístic, però seguim sent els mateixos, toquem de la mateixa manera, senzillament fem un salt endavant també per ser a nivell internacional, que la gent ens reconegui a primera vista. Dieu, d'entrada, en la presentació d'aquesta temporada 2021-2022, un dels titulars és interpretar el moment. Per què? Quina filosofia, quin objectiu us marqueu en aquesta temporada i amb aquest eslògan, per dir-ho d'alguna manera? Clar, interpretar té dues excepcions, no?, que ens interessen. La paraula interpretar pot ser tocar música, interpretar música, però també interpretar el moment històric que estem vivint, no? La pandèmia, venim d'una crisi econòmica, una crisi bancària, ara una crisi mundial mèdica, podríem dir, no?, o sanitària, i el moment també té dos vessants, la del moment històric que estem vivint o la del momentum en el concert, quan passen coses boniques, no?, i la gent s'emociona. Per tant, interpretar el moment té aquest doble sentit, el sentit històric que ens toca viure, i el sentit artístic del concert. Doncs a partir d'aquest objectiu, a partir d'aquesta filosofia, aquest dissabte, com dèiem, comença la temporada. Què porteu aquest any a Tarragona? Doncs aquesta temporada, com sempre, intentem aportar una mica de varietat, és a dir, concerts pels melòmens, per suposat, però també concerts per atraure nous públics, concerts pels joves,
que de vegades són una mica oblidats, no? La música clàssica, la música simfònica, i en el fons és seguir creixent el públic que hem anat cuidant i vetllant durant tots aquests anys, alhora que interpretar obres d'altíssima qualitat amb els millors artistes del món. Vindran, passant per aquesta temporada per Tarragona, Alexandra Assum, una jove violinista francesa extraordinària, Paul Agnew, que és el codirector de les Arts Florissants, Javier Perianes, pianista espanyol més internacional de tots, Alexei Bolodin, pianista rus increïble, Patricia Kopaczynskaya, la violinista que en aquests moments està tenint una projecció més gran a nivell internacional, o Rinaldo Alessandrini. És a dir, els mateixos artistes que podem veure a les grans sales de concerts de Barcelona, de Madrid o d'Europa, els tenim a Tarragona. Set concerts, a partir d'aquest dissabte és el primer, fins a la primavera, si no m'equivoco, no? Exacte, demà dissabte comencem a les 8:45 del vespre, 8:30, amb el concert de Bruch per violí i orquestra, interpretat, com deia, per aquesta violinista francesa, Alexandra Assum, i dirigit pel Pablo González, qui va ser fa uns anys director titular de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya, i a la segona part, la segona de Brahms, una sinfonia d'aquestes boniques, evocadores, de repertori. Això és demà, i després, desembre, gener, febrer, març, abril i maig, un concert cada mes al teatre, com tradicionalment venim fent. Doncs això, des del Masies de Händel, obra pels melòmens, des de bandes sonores de les pel·lícules de Disney, per aprovar també la gent jove al teatre, Mozart, Beethoven, Mendelssohn, Rachmaninoff, i acabarem el maig amb les quatre estacions de Vivaldi, i la segona sinfonia de Schubert, com no podia ser d'una altra manera. Déu-n'hi-do. Quina sensació teniu? Perquè vosaltres, ja, per exemple, ja heu fet altres concerts, per exemple, a començar ja la temporada del Palau de la Música. Quina sensació teniu sobre la resposta del públic en aquesta etapa post-pandèmia o de final de pandèmia? Noteu canvis respecte a l'etapa anterior al 2020? Més ganes d'anar al teatre i d'escoltar música? Al revés? Més aviat recels o encara un cert distanciament? Què hi veieu? A veure, la gent té moltes ganes. La demostració que comento és cert és que la temporada passada vam, excepte l'octubre, que Tarragona va tancar culturalment, no? I el novembre, que va tancar tota Catalunya, vam fer tots els concerts de la temporada, l'orquestra va apostar per mantenir tots els concerts a Tarragona i vam tenir sold out a tots els concerts. És cert que era un 50% d'aforament, d'acord? Però no van quedar entrades, es va quedar gent fora. Per tant, sí que denotàvem que la gent tenia ganes, no? De música, ganes de cultura. I aquesta temporada preveiem una mica el mateix, no? És a dir, hi ha hagut molts mesos, fins i tot diria ja gairebé 2 anys, que la normalitat no ha estat present, i poder anar a un concert, tot i que t'hagis de posar la mascareta, però poder anar a un concert amb la teva família, amb els teus amics, poder seure junts, no? Poder comentar-ho, poder gaudir-ho, és nou, desgraciadament, és nou. I per tant nosaltres estem veient que hi ha una resposta molt maca de la gent. És a dir, ja en aquestes setmanes de tardor, des del setembre cap aquí, heu notat que hi ha una bona resposta del públic. I tant, i tant. L'orquestra, més enllà del canvi de nom que comentava al principi, es planteja nous objectius, fer passos endavant o, bàsicament, el que explicaves fins ara és continuar amb tota aquesta trajectòria després de 15 anys de recorregut. Hi ha una doble vessant, és a dir, nosaltres, com sabeu, tenim temporada de concerts al Palau de la Música Catalana, al Teatre Tarragona i a l'Auditori Enric Granados de Lleida. Per altra banda, estem intentant també a Girona poder dibuixar una temporada de concerts per tenir temporades a les 4 capitals, i després el que sí que estem fent habitualment és més o menys una vegada a l'any fer una gira a nivell espanyol, amb Saragossa, València, Madrid, Múrcia. El següent pas és la internacionalització, òbviament, i doncs tenir una orquestra que des de Tarragona s'internacionalitzi a Europa i al món, doncs és molt bonic per una banda, alhora que és un repte, i estem treballant molt, molt profundament. I en quin moment està aquest repte? És un moment proper o encara falta molt? A la tardor del 22 tenim hi ha una petita gira per Alemanya, Suïssa, Països Baixos, i llavors això, la idea és donar-li continuïtat cada temporada. I abans d'aquesta gira de la tardor de l'any que ve, fareu alguna altra gira per l'estat espanyol en els propers mesos? Sí, exacte. Per exemple, al Masies de Händel hi ha 2 concerts, una a Saragossa i una a Castelló. El concert amb el Bolodín també estem intentant tancar una petita gira. És a dir, la naturalitat ha de ser les temporades de concerts a Catalunya i la gira per l'estat espanyol. I després l'excepcionalitat és el que ara volem convertir en habitual, que és anar a tocar a Europa. I a nivell personal, el moment de Tomàs Grau com a director. Estarà, per cert, dirigint quants d'aquests concerts, d'aquests 7 concerts de la temporada doncs, de Tarragona? D'aquests 7 concerts jo en dirigiré 3. Per mi és molt important que hi hagin directors convidats que treballin amb l'orquestra, que portin coses noves, una manera diferent de veure la música, no?
i jo poder donar aquell pozo com el cafè, no? És a dir, la feina de fons, la feina, que això és la titularitat d'un director, no? Donar sempre aquella trajectòria, però cada any tenir batutes convidades per tal que aportin coses noves, que es quedin també en l'ADN de l'orquestra i que facin millor l'instrument, no? Per tant, a mi em podreu veure en tres concerts, amb el Javier Perianes, amb l'Alexei Bolodín i amb la Patricia Kopaczynskaia, al febrer, al març i a l'abril. Per altra banda, fora de l'orquestra, sembla que la pandèmia va aturar una mica tots els compromisos que tots plegats teníem signats, fins i tot post-pandèmia, doncs, ha anat tot molt lent, però ara les darreres setmanes s'està tot accelerant d'una manera... S'està disparant. Això què vol dir? Que molta feina els propers molta mesos? Molta feina. He anat, fa dues setmanes vaig anar a dirigir l'Orquestra Nacional d'Espanya, així, amb una substitució last minute, que em van trucar. Ara també tinc un Masies, justament amb l'Orquestra Sinfònica del Principat d'Astúries. Al gener vaig a Viena, Baden-Baden, i també vaig a la Filarmònica de Màlaga. Al febrer vaig a l'Orquestra Sinfònica de Burgos. És a dir, sembla com que s'està començant a revifar tot plegat i amb compromisos que no tenia signats anteriorment, per tant, molt content també d'aquestes noves en aquests nous contractes, podríem dir. Per anar acabant, i tornant a l'orquestra i tornant a la programació del Teatre de Tarragona, què espereu del públic aquest any? Us parlava i us preguntava abans per la resposta del públic en general, i aquí a Tarragona com encareu la temporada des del punt de vista de la resposta del públic? Clar, aquí a Tarragona, com sabeu, la temporada és en coproducció amb l'Ajuntament per una banda i amb Joventuts Musicals per l'altra. Per una banda, el gruix del públic doncs són abonats i seguidors i malòmens que ja tenim. Per tant, esperem que la pandèmia no els hagi deixat molt tocats ni a nivell de salut ni a nivell econòmic també, perquè hi ha molta gent que ho està passant malament. Això per una banda, i per tant esperem una molt bona resposta del públic. Alhora que, com sempre, per nosaltres és molt important atraure gent jove, atraure nous públics cap al teatre, no?, i que la cultura pugui ser compartida per tothom, i penso que ara més que mai hi ha aquest ADN a la societat, no? Està quedant com que hem de consumir cultura, hem de fer cultura, hem d'anar al teatre, hem d'anar als auditoris, no? I per tant tinc la sensació que s'està movent quelcom que pot ser interessant pels propers anys, no per ara, sinó pel futur, no? Que la cultura esdevingui un eix vertebrador i un eix central a dins de la política, fins i tot, i dins de la societat. Costa, però, atraure aquest públic jove? Entre tanta tecnologia, entre tanta pantalla, a vegades l'oferta musical o de qualsevol altra expressió cultural, costa arribar a aquest públic jove o noteu que, en fi, que hi ha de mica en mica... Quan fem programes especialment pensats per ells, per exemple, l'any passat vam tocar el Star Wars i altres bandes sones originals de John Williams, vam tenir ple. El repte és que després vinguin a altres tipus de concerts. Però, per exemple, el concert que vam fer, el concert d'Aranjuez i la vuitena de Beethoven, va venir molta gent jove pel concert d'Aranjuez, perquè no l'havien vist mai en directe, perquè el volien sentir una vegada. Però ja van sentir un Beethoven a la segona part, no? I és aquest tipus de programa és el que... Amb l'Ainhoa Arteta, per exemple, va venir molta gent que li agrada el cant, però potser no tant l'orquestra. Senzillament volien sentir-la amb ella, no? Clar. Llavors, a vegades noms propis, no? Són els que, o productes concrets són els que atrauen Llavors, el públic. Aquest públic marxa, havent gaudit d'un concert, i un tant per cent d'aquesta gent repeteix. Llavors, aquí és on hi ha una mica on nosaltres podem dir, ei, això no és per gent gran, no és música clàssica feta a l'antiga, teniu gent jove a l'escenari, l'orquestra té una mitjana d'edat de 38 anys, teniu gent jove a l'escenari fent música sinfònica de primera qualitat, primer nivell, amb un solista, un director increïble, doncs, escolteu, això una vegada al mes, per què no veniu al teatre i ens acompanyeu? Quants sou a l'orquestra, Tomàs? Som 80. 80. El que passa que ara darrerament, si posem 60 a l'escenari, és un èxit. I uns quants són d'aquí, no? Sí. De Tarragona i del camp de Tarragona en general. Gairebé el 50% estan... O són del camp de Tarragona o són professors de les escoles de música i concertants del camp de Tarragona. Molt bé. Doncs aquí tenim la que fins ara coneixíem tots com a orquestra de càmera Musicae, que a partir d'ara ens haurem de posar al cap que és la Franz Schubert Filharmonia i que aquest dissabte arrenca a Tarragona amb la novena temporada de concerts, el primer dels 7 concerts que hi haurà durant aquests propers mesos fins al mes de maig al Teatre de la Rambla Nova de Tarragona. Tomàs Grau és el director titular i artístic de l'orquestra i avui ha passat per aquests micròfons, per aquests estudis. Tomàs, molta sort, moltes felicitats, que vagi molt bé aquesta temporada, que sigui tot un èxit aquestes propostes que ens porteu aquí al Teatre de Tarragona. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Tomàs Grau, el director de la Franz Schubert Filharmonia, avui al temps del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.